Benvinguts un dia més a un nou programa d'Agronatura, l'espai on ens ampliem tota la informació del medi ambient i l'agricultura. Avui estem al Alzira, concretament a la Casella, on anem a parlar amb Pep Carreres, regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament d'Alzira, que ens contarà un poquet el projecte que estan portant així a terme. Bueno, benvingut, Pep. Hola, bon dia. Bueno, conta'm un poquet, a qui anem a veure avui així i què és el que mos van a contar? Bé, des de la sèrie de programes que estem fent, que vos estic presentant a la gent que col·labora en l'Ajuntament, ara vos presentaré una associació que treballa amb nosaltres de fa... Este serà el tercer any i se dedica a l'àmbit educatiu, a l'àmbit de la consciència mediambiental en l'àmbit escolar i també té projectes propis molt interessants per al municipi, com és l'acord que tenen en la Fundació Fundem, valga la redundància, que va destinada a la preservació del medi natural. En aquest cas estem en el terme d'Alzira, estem en la Casella concretament, i aquestes persones, José Alemany i Pau Camarasa, a través d'aquest conveni que tenen en Fundem, estan mantenint i reforestant, és un projecte de reforestació, al voltant d'unes 3 hectàrees i mitja, ara quan vos el presente vos ho comentaran, de 3 hectàrees i mitja de muntanya per a reforestar. Això, diguem, és un projecte molt interessant que a l'Ajuntament d'Alzira li interessa per la seva significació, en el sentit d'anar capgirant el que és el pi per carrasques, sabana mediterrània, entre altres coses buscant minvar els efectes dels focs que puguen haver. O sigui, és el que estan fent és un poc protegir aquest espai i tornar-li la seva vegetació que és natural d'ací. Sí, de cara al futur anem a tindre molts incendis, estem tenint-los ja. Fa 2 anys va desaparèixer en 4 hores tota la massa forestal del terme Carcaixent, que està ací al voltant. Per tant, nosaltres tenim que anar mirant a veure de quina manera generem una política forestal. L'administració va lenta en aquest aspecte perquè no s'ha fet mai res. Abans la gent venia per a combustible pels seus allars, però ara tenim aire condicionat. Aleshores, hem de recuperar, diguem, una política a favor del manteniment de les muntanyes i aquest tipus de projectes a la regidoria de Medi Ambient de l'Ajuntament d'Alzira li és especialment important perquè significa una iniciativa que ens pot donar molts resultats. És a dir, el pi Carrasco està considerat per molts forestals com piròmano, ho és. Tampoc se trata d'erradicar les espècies, però sí saber quina espècie és invasiva. I en aquest aspecte, tot el que significa biodiversitat i tot el que significa també iniciativa privada, com és aquest cas, l'Ajuntament ho recolzarà perquè va capgirar, així com el riu, estem capgirant la canya per Bosc de Ribera, així a poc la política forestal té que anar a capgirar el pi Carràs com a invasiva i generar una biodiversitat en altre tipus d'espècies que siguin més resistents al foc i que en el cas de produir-se no siga tan piròmano, no siga tan amic del foc i siga més recuperador, que se pugui recuperar més aviat possible. Bueno, Pep, si te pareix, anem, els coneguem i que ens conten un poc més. Anem a presentar-vos, sí. Estem en José Alemany i Paco Camarasa de l'Associació Interpreta Natura, que és els que estan fent els treballs així en aquesta finca de la Casella. Bueno, benvingut, Paco. Hola, bon dia. Bueno, conta'm un poquet la part més tècnica de lo que esteu fent així en aquesta finca. Molt bé, en principi ens trobem en que esta parcel·la de custòdia té 2 vessants. La primera, un abancalament antic en un rec per decantacions,
que hem estudiat i també hem fet un informe a Fundem de com funciona. I l'altra part és la forestal, i el que intentem és fer una protecció de la part forestal netejant aquests bancals de cultiu. Aleshores, primer ja hem fet dos desbrossaments així baix, hem eliminat plantes invasores i hem deixat les que creguem que poden anar servint-nos, i també hem fet una part de silvicultura forestal, de protecció i de regeneració. El que anem a intentar un poc és no anar eliminant el pi alepensis, que és el pi blanc, que és el xeròfit, sinó que anem a deixar els individus que ens interessen podats a esta altura, fins a una altura d'uns 4 metres, i el sotobosc anem també fent vies d'accés en cas de que fera falta que aquesta parcel·la fora un punt d'anclatge contra incendis. Aleshores, l'objectiu principal és aconseguir que aquesta parcel·la que està en la cua de la casella, és a dir, a l'inici, siga un punt de biodiversitat i de protecció en cas d'incendi de tota la zona. I els treballs que feu així, quanta gent esteu? Conta'm un poc específicament el que feu per a reforestar, per a desbrossar, com és el que feu? Bueno, hem fet de tot perquè hem tingut primer que fer en llegones, traure les espècies que més ens molestaven, i després desbrossaments en cuchilla, podes d'altura, en pèrtigues i desbrossaments de forestals. Una cosa important és que tenim l'ajuda de becaris, que tenim un conveni també amb l'EFA, que és una escola agrària, forestal agrària, i amb l'ajuda d'aquests becaris i algun altre enginyer que fa la seua, diguem, les seues pràctiques així en nosaltres, anem millorant i anem avançant en aquest projecte de reforestació i de recuperació. I ara en quin punt es trobeu de faena? Bé, l'havent dividit, diguem, en tres parts. Aquesta és la primera part, que seria l'agrícola forestal, és un interfàs. Ja tenim el primer terç, se pot dir acabat, i ens queden els dos terços que tenen més desnivell, que seria fins dalt a quasi la cumbre, el cim de la muntanya. Entonces, este any començarem en la fase 2 i ja ens clavarem en la zona forestal. I què podríem dir que vos queda de faena així de futur? En definitiva, si podem estar tots els anys que vulguem, perquè el procés que busquem pot ser fins de 30 i 40 anys. De moment tenim un conveni en Fundem de 10, i pensem en aquests 10 per almenys haver fet una gran tasca ja que se noti el canvi en aquest espai. I quanta gent esteu vinguent a treballar, més o menys? En principi estic jo de responsable, però el meu company José ve moltes vegades, quan tenim algun voluntari, i res més, som nosaltres. O sigui, esteu vosaltres així treballant a tope per a portar avant aquest projecte? Sí. A més, com ja comentarà millor el meu company, això ens ho autofinanciem dels beneficis que l'associació té i que es té que destinar a un projecte social. I no tanquem la possibilitat d'integrar així més projectes que tenim en ment, amb altres ONGs, associacions i gent. I quin material o ferramentes gasteu així en la feina que esteu fent? Tots són eines forestals, serrutxos en pèrtiga, tisores de mà, desbrossadores sobretot de cuchilla i llegones. O sigui, tot prou respectuós en el medi ambient perquè no gasteu productes químics per a res? No, nosaltres el que sí que tenim clar és que si no anem a tirar verins de ningun tipus, tot se va fer manual, perquè tenim molt clar que la contaminació dels aqüífers passa per eliminar tot aquest tipus d'actuacions. Vale, doncs moltíssimes gràcies, Paco. A vosaltres. Bueno, benvingut, José. Bon dia. Conta'm com comença Interpreta Natura a treballar així. Bueno, Interpreta Natura busca un lloc on poder, com ha dit Paco, invertir els seus beneficis, val? Com a associació per la conservació del patrimoni, el que es tracta és de dur endavant projectes que puguen bé conservar patrimoni històric, bé siga fauna, bé siga natura. Coneguem a Enrique Montoliu, que és el president de la Fundació Fundem, i
ens adonem que té un terreny així en el Cira. Val? Ells el que fan, aquesta fundació, és, destina els diners de les quotes dels socis a comprar, a adquirir terrenys d'alt valor ecològic. I el que fa o tendeix és a cedir-lo a les associacions o a la ciutadania. Aleshores serà un projecte ideal per a nosaltres. Quan arribem així, tots aquests bancals estan plens de plantes invasores, de 1,5 metres de brossa, està en pràcticament estat d'abandono. Aleshores, nosaltres li plantegem a la Fundació col·laborar amb ells i els pareix una genial idea i aleshores comencem el projecte. I com és la col·laboració en l'Ajuntament entre Esteu Fundem, Interpreta Natura i com col·labora l'Ajuntament així? Val, una de les qüestions o de les coses per les quals vinguem així és perquè l'Ajuntament del Cira és dels primers ajuntaments o entitats que ha confiat en Interpreta Natura, que al final portem 2 anys i poc de vida, no?, de recorregut, i des del minut zero confien en nosaltres. La majoria d'Interpreta Natura, molts dels socis, som d'ací del Cira, som ara uns 35 socis aproximadament, i aleshores, com es tracta d'invertir els diners que ens resten de benefici, no?, que puguem els beneficis que tinguem de les accions que fem, aleshores decidim que és el lloc més idoni és el Cira per a invertir aquests beneficis, no? M'has comentat que heu retirat espècies invasores i heu plantat de noves. Conta'm un poc quines espècies sou les que s'heu trobat i quines sou les que esteu replantant. Sobretot així, l'espècie que més s'ha trobat és la lantana. Val? És una espècie pròpia de jardineria que té una... Vamos, es propaga molt fàcilment en qualsevol esqueix, en seguida arrela, val? Però damunt es fa prou, és un arbust i es fa prou, un tronc prou gros. El problema és que si entrem en desbrossadores, qualsevol llesqueta d'esta planta va a generar més nous individus, nous peus. Aleshores, tot això hi havia que eliminar-ho en aixar, a peu, i transportar-ho fins a llocs, ho han dut els cremagors, allí ho hem triturat, no fem foc, val? Pel que parlàvem dels mètodes ecològics. I el que es tracta ara és d'anar introduint espècies de bosc mediterrani. Aleshores, així en febrer farem la replantació, farem el dia de l'arbre, el mateix tota l'organització i tots els gastos, no?, correrem del nostre compte i tindrem unes 130 persones que col·laboraren. Al final intentarem integrar a tots els participants o tots els actors possibles, des d'associacions, xicotetes empreses, ciutadania i, per suport, l'Ajuntament, que també col·laborar ficant alguns mitjos, com per exemple les eines. Es plantaren espècies com per exemple la carrasca, evidentment, provarem en llentiscle, provarem en el freix i provarem en el roure valencià. Seguim investigant, per exemple, el roure valencià, la veritat és que no ha funcionat, ha funcionat prou malament. També és de veres que estem a una altura molt baixeta i no seria el lloc més idoni per a ell, però, per exemple, ens han sorprès perquè el freix, que és una espècie que requereix uns requeriments prou importants, ha funcionat molt bé i ha tingut una resposta molt bona i pràcticament tots estan arrelats. O sigui, així el que esteu fent un poc en la reforestació és un poc prova-error, com si fos un poc de laboratori. Ai, ho has dit. Nosaltres li denominem aquest projecte el Forest Lab Fundem Interpreta Natura. Val? Forest Lab de laboratori forestal. Perquè estem fent, es tracta d'anar aprenent i fent una sèrie de proves i d'experimentacions que ens puguen servir tant a nosaltres com als nostres col·laboradors per a millorar les repoblacions, proves, per exemple, en la gent, en la ciutadania, veure quina resposta té, veure què funciona, com podem atraure-los a que participen i tot aquest tipus de qüestions. I respecte a la gent, heu fet algunes activitats així? Ha vingut algú a veure? Conta'm un poquet. Sí, en principi el dia de l'arbre, com te comentava, vingueren unes 130 persones. El que intentem és que això siga, no és un espai ni de Fundem ni d'Interpreta Natura, sinó que és de la ciutat del Cira i de tot el contorn. Per tant, a les persones que venen a ajudar-nos a plantar, els diguem, els transmitim que tenen un espai que és seu i que en qualsevol moment poden vindre a regar, tenen sempre poals, aigua disponible i poden vindre a disfrutar de l'ombra de la figuera o arribar a ensenyar valors als seus fills, no? Pues regant un arbre. També intentem involucrar les empreses, a l'empresa privada. Crec que tenen un paper molt important. Poder obtindre diners de la part privada per a que siguin per al bé general. Aleshores, per exemple, ha vingut els treballadors d'IKEA, vingueren farà 3 mesos, val? Dins del seu dia de convivència, no?, dels treballadors, i així ens estan regant, han plantat també diferents arbres, com per exemple a Noers, també estem provant, també funcionen prou bé, i també han tingut una participació important.
I conta'm un poc, has dit que així els diners que destineu són els que vos obren. Com es finança Interpreta Natura? Crec que és un dubte que als nostres espectadors pot sorgir i que és interessant que me comentes. Bueno, mira, nosaltres tinguem, diguem, podríem dividir el nostre projecte en tres. Està la vessant de protecció del patrimoni, per tant, totes les accions que fem són per a conservar el patrimoni. La segona seria la part social. En medi ambient, no sé si ho saben els telespectadors, però els salaris que es paga a els educadors ambientals són irrisoris. Potser pots cobrar la meitat que un cambrer que cobre molt malament. Aleshores, la gent que, un biòleg, una persona que és la seva passió i que destaca i ho fa bé, immediatament se'n va posar a la part privada, treballa per a l'administració i no pot desenvolupar-se perquè és molt difícil viure. Aleshores, nosaltres tinguem el compromís social de pagar al treballador el que li correspon per a que puga viure d'això. Val? Funcionem un poc com a plataforma de projectes. Una persona que sap fer alguna cosa només es té que dedicar a això. Interpreta Natura, que tinguem una estructura oberta, semblant una cooperativa, el que fa és que únicament disposa els mitjos administratius, burocràtics, tot això te ho cobreixen. Aleshores és com una espècie d'impulsora de start-up medioambiental o de conservació. I per últim està la banda dels diners, els beneficis, reinvertir-los en les accions. Aixos diners d'on venen? Per exemple, en l'Ajuntament d'Alzira portem ja 2 anys, i este serà el tercer, que fem interpretació teatralitzada. Som especialitzats en interpretació, en tècniques d'interpretació. Hem estat en una història, en Mirtillo, en la Murta, en guany estarem en la Casella, recuperarem, per exemple, el patrimoni de l'Extraperlo, de la postguerra, si algú no sap de què funciona, perquè ja se mos està olvidant, ho busquem immediatament, i en guany anem a la Muntanyeta, que és un espai que ha estat molts anys olvidat i està un poc degradat, i aleshores el lema va ser la munta neta, val? Perquè sobretot el que apunta és fem. Aleshores hem intentat conscienciar els xiquets de tots els col·legis de primària d'Alzira, de primer i segon de primària, per a recuperar aquest espai, plantar, regar i llevar tot el fem que hi ha allí. Vale, moltíssimes gràcies, José, i, bueno, i molt d'ànim a tu i a Paco també en aquest projecte. Este projecte és obert, qualsevol que ens estiga veient i pense que o tingui una vocació i vulgui participar, col·laborar o tingui una idea, un projecte de qualsevol cosa, pot ficar-se en contacte amb nosaltres o a través de la pàgina de Facebook Interpreta Natura i ahí podem parlar. Moltíssimes gràcies. Vinga, a vosaltres. Pep, te recuperem així altra vegada nosaltres. Conta'm un poc com és aquesta relació Ajuntament, Interpreta Natura i Fundem. Bé, nosaltres ho teníem clar des del principi, quan entrarem a la legislatura. Venim de l'acció com a activistes, venim de defendre tot el tema del riu i en el seu moment se trobarem molta sola, la veritat, perquè una qüestió es tindrà clar en l'àmbit ecologista i una altra és la repercussió social. Aleshores, següent temes d'especial rellevància, d'especial importància per a les ciutats, per a les persones, per als ecosistemes i per a el que afecta a la vida de les persones, nosaltres hem de tindre clar que hem d'entrar en una conscienciació ja de ben prompte. No? Aleshores, presentar per davant aquesta associació Interpreta Natura, que complia les nostres expectatives, a l'hora de poder ofertar als col·legis, a les escoles, als instituts, dins de formació acadèmica, presentar tota la realitat que envolta els seus centres escolars. L'acollida va ser espectacular, ha sigut espectacular. Aquest és el tercer any que anem a fer aquesta activitat i pràcticament tenim ja cobert, abans dels claustres que se fan en setembre del centre escolar, ja tenim cobert pràcticament tota la programació. I de lo que se pretén és això, és traure a la gent dels seus centres escolars, que visiten el seu entorn,
que valoren emocionalment, perquè volem que la gent s'emocione de veure els paratges naturals que tenim en el poble i la comarca, en este cas en el poble, que gaudisca d'un dia esplèndid, i la veritat és que les experiències que s'han tingut fins ara són molt positives, la gent té ganes de tornar. Fins ara estem fent dos nivells, una a edats de entre 6 i 8 anys, i després ja un poc més especial, ja més contingut científic, ja a instituts. No? Tant una vessant com una altra ens resulta molt estimulant, perquè la gent valora in situ tota l'experiència. No? Els més menuts es fem, esta associació Interpreta Natura es fa una espècie de teatre, i bueno, entre la part lúdica i el dia que se passen, diguem, gaudixen. Aleshores, Interpreta Natura repeteix per tercer any consecutiu i fa una tasca, no són els únics, ara te diré l'altre, fan una tasca de conscienciació, una tasca de vincle emocional, i l'altra associació que tenim, que ja vos presentarem un altre dia, és una fundació, que es diu Fundació Limne, que la tenim especialitzada en temes de riu. Igual que així estem parlant sobre reforestació, allí estem parlant de també de reforestació, però en bosc de ribera. I des de la regidoria de Medi Ambient, quines accions, projectes esteu ara portant endavant per a cuidar el medi ambient que envolta el Sira? Bé, nosaltres estem empenyats en generar una brigada forestal i un forestal estable. Estem en el procés administratiu, la nova llei de contractació està retrasant-nos molt tots aquests aspectes, però nosaltres, com que això no aprofita per a res, nosaltres seguim en el nostre empenyo. D'ací pocs dies es començarà a través d'una altra via administrativa una brigada forestal que estarà en nosaltres durant un any. I el forestal estem mirant a veure de quina manera el proper curs forma part de la nostra plantilla. En aquest aspecte estem en la part burocràtica perquè pressupost no tenim. El pressupost ja la discussió ja la vam superar i tot l'equip de govern està d'acord en tirar endavant en aquest tipus de projectes. Estem en tot el tema de biomassa, estem intentant traure tot el que significa economia circular, anar reutilitzant tot el tema de biomassa que va eixir tant de l'anell de prevenció d'incendis que anem a fer al voltant del paratge natural, i aquesta biomassa li tindrem que donar una eixida. Estem mirant projectes, a veure com busquem el finançament, perquè les idees les tenim clares, com fem finançament per a fer agrocompostatge o destinar aquesta biomassa per a temes d'energia, i estem ahí. En aquest sentit, les idees tenim clares i estem buscant finançament per a donar-li eixida a tota una política forestal que, com avui haveu vist, aquest és un projecte piloto, un projecte que té en compte la iniciativa privada, la iniciativa responsable, la recuperació de recursos, i en aquest aspecte l'Ajuntament està obert a qualsevol tipus d'iniciativa que genere biodiversitat i que li doni un sentit d'economia circular al problema que tenim, com és el problema d'incendis, com és el problema de falta de pluja, canvi climàtic, etcètera, etcètera. I ara una pregunta d'un tema que jo crec que és molt d'actualitat perquè estem patint així ara la calor. José també ens ha comentat que aquest podria ser un punt com de debilitació d'incendis. Tu antes també ens has dit que ara estem patint molts incendis. Així en el Sira, anys anteriors han sofrit incendis molt greus. Com està manejant l'Ajuntament un poc de prevenció o què està fent l'Ajuntament front a aquesta situació? Bé, nosaltres ara el que tenim és capacitat de resposta. És a dir, aquest hivern farem un simulacre, ne farem un altre al voltant de setembre, abans que acabi l'any. Hem reunit a les urbanitzacions, que ens preocupa moltíssim les urbanitzacions privades, perquè en el seu moment vam prendre la decisió d'anar-se'n a la muntanya a viure, el qual és respectable, però també hem de perimetrar i hem de generar espais de seguretat. Nosaltres ara en aquest moment estem treballant d'Ibal Terra en alguns aspectes de propietat pública que nosaltres acudim,
però nosaltres ja l'any passat, ja, o fa dos anys, ja reunirem de que la llei marca de que els propietaris tenen que fer una acció preventiva d'incendis. De fet, els tècnics municipals i jo visitarem l'any passat Xàbia, i va ser un poc deplorable d'entès que l'espectacle que vam veure, perquè la muntanya no estava... diguem, les urbanitzacions afectades no estaven en aquest pla de prevenció i el foc entra per cases molt grans i molt llustroses, va entrar per una finestra i va sortir per la porta, no? És a dir, tenim que previndre aquests aspectes i aleshores en aquest sentit tenim molts projectes al respecte, estem buscant finançament. El primer era avisar a l'àmbit privat, perimetrar les urbanitzacions. Projectes com este d'anar restant biomassa són especialment importants i nosaltres esta setmana ja estem treballant en anar restant biomassa a la muntanya. Només ens entra en finançament de la conselleria, generarem un espai de prevenció al paratge natural. Segons el finançament que tindrem, podrà afectar al voltant d'unes 100 fanegades i ahir n'hi haurà una prohibició de cremes de forma perenne. Donarem alternatives, ja veurà els que es fem la prohibició, però pensem que aquest tipus de prohibició té que imposar-se ja, perquè ahir, sense més, va haver un conato d'incendi d'una negligència sense voler d'un senyor que havia cremat i se va deixar les cendres i se va recuperar el dia següent. La capacitat de resposta va estar per banda del BACIF, que des d'ací donen les gràcies, els voluntaris del CIRA, dels bombers del CIRA, de la policia local del CIRA de Carcaixent, i en aquest sentit ho fiem tot a aquesta capacitat de resposta, que augmentarà en la mesura que també tots els temes estan relacionats. El projecte de modernització del REC, i és un projecte que ja li dedicarem, si vosaltres estimeu, un programa ja específic, i ahir també n'hi ha un programa de prevenció d'incendis en el sentit d'augmentar la capacitat de resposta. Ara, sobretot, la prevenció ha d'anar en no produir ningú incendi fins a que vinguin les pluges, fins a octubre. L'Ajuntament té prohibit de forma tajant tots els incendis que poden haver, totes les perills que poden haver, no se poden fer paelles, no se poden res, ni fumar. I demanem des de sempre la col·laboració de la ciutadania, tenim càmeres, tenim la policia vigilant, tenim voluntaris vigilant, i del que se tracta és de que només tinguem un conato d'incendi, com ha passat després ahir, en mitja hora estigui controlat. I això és el que podem fer fins ara. Bueno, Pep, moltíssimes gràcies per atendre'ns avui i ens vegem prompte en un pròxim programa. Sí, també no ne falten, quan vulgueu. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. La regidoria de Medi Ambient del CIRA, juntament amb la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, ha iniciat accions de reforestació a la ribera del riu Xúquer al seu pas pel municipi. La finalitat d'aquests treballs és aconseguir tornar a aquesta zona la seva vegetació autòctona i convertir el Xúquer en un espai de reunió dels ciutadans. A través de les gestions que estem fent en el municipi, comptem amb finançament extern de les administracions superiors i, en aquest cas, la Confederació ha entrat en la demanda i en la nostra campanya, que és campanya de canya en la canya, que ja es començarem fa anys. Al principi funcionarem exclusivament en recursos municipals,
però bueno, afortunadament, encara que tarden, han arribat. Estem esperant a la Diputació també, però Confederació acaba d'entrar. Fa dos dies que estem ja treballant, que està la màquina treballant, i lo important és que entra una màquina molt poderosa, en el sentit de que pràcticament fa la feina d'una brigada d'homes durant mesos, perquè a banda de llevar les canyes, el que està fent és destruir tot el tema de rizoma i facilitar-nos la tasca. La canya és una de les espècies més invasores a la ribera del riu Xúquer i l'Ajuntament d'Alzira, mitjançant la campanya Canya a la canya, està lluitant per eliminar-la i retornar el bosc de ribera al lloc que li correspon. Fins així el programa d'avui. Ens veiem al pròxim Agronatura amb més temes del medi ambient i l'agricultura.